La riquesa multicultural que vostès pregonen en aquest faristol i que ningú no sap veure, la pateixen els jutjats del país, saturats amb delictes que abans potser ja existien, però en una proporció infinitament menor. Violacions en grup, agressions físiques, matrimonis forçats, mutilacions genitals, baralles entre bandes, baralles als centres d'acollida, ja formen part de l'ordre del dia de la judicatura, una riquesa d'expedients com no s'havia vist mai. La irresponsabilitat política ha col·lapsat els cossos policials i els jutjats. La seguretat jurídica és una broma. Delictes flagrants que no es jutgen fins al cap de 4 o 5 anys. Casos de reincidència que mai s'arriben a condemnar. Barra lliure per qui vulgui delinquir i en riures dels catalans. A Barcelona, a Salt, a Manresa o a Reus hi ha zones senceres on la llei la marca un clan, un traficant, un imam. La civilització va perdent la batalla mentre avancen models teocràtics i tercermundistes. I vostès què fan? Repartir subvencions a entitats que justifiquen la delinqüència, atribuint-la a un suposat racisme estructural. Mentre els Mossos treballen sense recursos, amb protocols que impedeixen actuar i sota la lupa constant d'una estructura judicial més preocupada per perseguir l'opinió que no pas la violència, els delinqüents campen pels carrers i places com si res, ensenyorint-se de la nostra terra. El sistema judicial espanyol imposat a Catalunya només garanteix frustració, injustícia i col·lapse. Esperar una sentència esdevé una cursa de fons, molt de fons. Vivim en un país on els delinqüents tenen més drets, oportunitats i consideració que les víctimes, on el contribuent és obligat a pagar via impostos l'advocat d'ofici i l'estada a la presó de qui ha entrat il·legalment al país per robar-nos, violar-nos o apunyalar-nos. Una autèntica vergonya. Catalunya no té competències reals. Es limita a gestionar la misèria judicial que li permeten. L'estat espanyol decideix qui fa de jutge, com s'organitzen els tribunals, quina és la legislació penal o processal, i mentrestant Catalunya pinta parets de jutjats i contracta conserges. Aquesta és la trista realitat. El català és foragitat de l'àmbit judicial perquè ni els jutges, ni els fiscals, ni els funcionaris ja no el parlen. Fa pocs dies anunciaven que els funcionaris de l'Administració de Justícia a Catalunya percebran per primera vegada un complement de productivitat vinculat al compliment d'objectius concrets, entre els quals l'ús del català. De debò que hem de pagar perquè ens atenguin en la nostra llengua? No hauria de ser una obligació, un requisit imprescindible? D'això que fan se'n diu prostituir la llengua. L'any 2024 ha estat l'anualitat amb menys percentatge de sentències judicials en català de tot el segle XXI, un 6% del total. Unes xifres dramàtiques que denoten fins a quin punt som privats d'un dret fonamental i en context de vulnerabilitat. Jutjats com el de Ripoll, amb un 75% de sentències redactades en català, marquen el camí a seguir. Votarem a favor de la majoria de punts d'aquesta moció, malgrat que no creiem que la solució al col·lapse passi per obrir nous jutjats ni per abocar més recursos al sistema judicial. N'hi hauria ben bé prou tancant fronteres. I abans d'anar-me'n, perquè no me'n puc estar, a la diputada d'Esquerra, que ha sortit aquí davant i ha dit els jutges que vulguin fer de polítics que es presentin a unes eleccions. A la inversa també, no? Aquells polítics com vostès que volen fer de jutges que passin un procés d'oposicions. O a la inversa no compta, perquè jo vull recordar que aquí l'exconsellera Tània Verge em va imposar una sanció de 10.000 euros per dir que l'islam és incompatible amb Occident i que hi ha diversos grups parlamentaris d'aquesta sala que sota el delicte d'odi o el pretès delicte d'odi pretenen escarmentar i judicialitzar també i sancionar la resta de diputats. A Déu el que és de Déu i al Cèsar el que és del Cèsar. Això és un Parlament, no és un tribunal.